Segons ens conten, esta cançó, La Carraspera, l'entonava la rondalla a les nits de Bureo quan la festa decaïa i la gent començava a dormir-se. Amb ella, els xics tractaven de festejar a les xiques, ells volien besar-les, com indica la lletra, mentre elles intentaven evitar-ho. Així, la festa tornava a despertar. Avui les condicions són altres, però la Carraspera també anima el personal que es troba a esta plaça de Benafigos per participar d'un bureo, que encara que no fora l'habitual, es celebra pel matí. Agustina, els bureos estos quan es solien fer? Estos bureos se solien fer, més que res, dins de casa. Dins de casa se feien durant tot l'hivern, però a l'estiu no se feia més que a les festes. Durant l'hivern se feien quan s'arroplegaven les olives, en quan se feien pelades de panolles i totes aquestes històries. Entonces se reunien en una casa i compraven una garrafa de vi i, bueno, el que n'hi haguera, entonces, per les pastes que n'hi haguera, un coc que feien les dones o el que fora, i allí feien la festa. Avui a la plaça el sol ens tracta bé, tot i que siga hivern. Hi ha gent de Benafigos, també gent de la veïna Atzeneta i gent del grup Castelló, una associació que en els anys 80 va començar un treball de recopilació de balls i músiques de comarques com esta. Xavi, en quins balls es vau trobar a Benafigos? Encara es ballaven. Nosaltres, quan vam trobar a Benafigos, la veritat, quan vam vindre a Benafigos vam trobar una gran varietat, una extensa varietat, no? Vam trobar, sobretot, seguidilla, jota i fandango, que és el típic de la comarca, sense parar de ballar. Això és una trilogia que és molt comuna a tota la comarca. El ball de la Carraspera, el ball de Dolçainer, ball de 3, ball de 6, el ball de 4. Si és que n'hi ha moltes variants sobre seguidilla, jota i fandango, que és la base, pràcticament, no? Els bureos, els balls i les músiques populars han anat perdent-se a molts pobles. A Benafigos, tot i que conserva una part, la tradició també ha anat esvaint-se. Per molt arrelada que estiguera, no podia lluitar contra alguns canvis. Més s'ha perdut que res perquè la gent se n'ha anat. La gent se n'ha anat, estan en Castelló. I entonces hi ha gent, a lo millor, dos un dia, dos un altre, però no és el que era antes. Antes vivien tots així, estaven tots així, no se n'havia anat ningú. I què passa? Pues tenien ganes de juerga, si no n'hi havia una altra juerga més que aquesta. Esta juerga era part de la vida quotidiana. Els joves d'aleshores se les apanyaven per aprendre els balls dels seus majors i així passaven de generació a generació. I vaig dependre, després, quan ja fèiem balls per ahir als masos, sempre ballant, i quan s'acabava el ball, el meu ball sempre l'últim. De dir, pues que dure el ball, i nosaltres, a la balladora que més sabia, pues així... I depeníeu així a... Depeníem així, i n'hi havia també que sabien més que jo, però jo l'agarrava de tots els que ballaven. Així, el ball és vida social, relacions, festa, tradició, música i un llarg etcètera. Però sobretot, el que molts aficionats i grups de danses volen és evitar que només siga memòria o una postal antiga, sinó que es conserve i es recupere com a patrimoni viu i part de la nostra cultura popular. Vayan acompañadas, fiesta, estaba por despedir.